un divendres més en la concentració que fem totes les setmanes. Comencen les negociacions del pròxim conveni col·lectiu de Radiotelevisió Valenciana. Estem a l'espera de que l'empresa ens remeta la convocatòria oficial d'inici de converses que teòricament hauria d'haver arribat però no ha arribat. En principi anem a negociar a partir de la setmana que ve, 2 dies a la setmana, dimarts i dijous, i l'altre dia va haver una reunió així com preparatòria amb el senyor Juan Aguado. Va comentar 2 coses, que la Conselleria d'Hisenda li ha autoritzat la massa salarial i que l'empresa no té previst fer reduccions, rebaixes salarials ni col·lectivament, ni individualment, ni per categories, ni res de tot això. Tot això anem a posar-ho entre moltes pinces, perquè ja sabeu que aquesta empresa després envia uns emails, tienes un email i te diu lo contrari, whisky blanc i demás negre. Va parlar molt claríssimament del que ell va anomenar flexibilitat i que no sabem molt bé què vol dir, i també va parlar de categories laborals, de canvis de categories laborals. Evidentment, en aquests moments no estem en disposició d'avançar-vos res, com sempre, les distintes seccions sindicals i el comitè d'empresa vos aniran informant a partir de la setmana que ve de les novetats que vaig havent en matèria de conveni col·lectiu. La segona cosa que heu de saber és important per als treballadors afectats per l'expedient de regulació. Sabeu que en aquests moments està el tema de les licitacions de les productores que volen optar a l'externalització de la programació de Radiotelevisió Valenciana, i hi ha un dubte que tenim tots i que ningú sap resoldre cert i segur, i és si aquells treballadors afectats per l'ERO que han cobrat una indemnització que en principi està exempta de cotitzar a Hisenda tornin a incorporar-se bé a través de la borsa de treball directament en Radiotelevisió Valenciana o bé a través d'una productora en els pròxims anys o en els pròxims mesos a aquesta empresa, si aquesta indemnització cotitzaria a Hisenda o no cotitzaria a Hisenda. Els advocats ens diuen unes coses, en Hisenda ens diuen unes altres, i no ho tenim clar. El comitè d'empresa ha pres la decisió de fer una consulta formal i oficial i per escrit a la delegació d'Hisenda en la Comunitat Valenciana, de forma que en aquests moments estem ultimant la carta. Quan estiga la carta amb tots els concursos de licitació i ho passarem tot a Hisenda, ho passarem per registre, intentarem demanar una entrevista amb el delegat d'Hisenda en la Comunitat Valenciana, i quan tinguem una resposta oficial per escrit, els treballadors sabreu la resposta d'Hisenda. Aquests dies, a més, estem assistint en la premsa a un intercanvi, jo no sé si de galtaes entre la direcció de Radiotelevisió Valenciana i la Generalitat. No sabem si aquest intercanvi de galtaes es com dia l'altre dia al Levante d'una forma molt divertida, una espècie d'escena de Pimpinela, o si realment s'arreen de veres, però sí que hem vist estos dies una informació que a tots ens ha cridat molt l'atenció, i és el presumpte informe o correu electrònic o el que siga en què Garrigues li adverteix a Radiotelevisió Valenciana del perill que té de nul·litat este ERO per la desafectació de 186 treballadors. Bueno, doncs jo estic molt contenta d'estar en d'acord en Garrigues per primera vegada en la història. És a dir, este ERO té molts riscos de nul·litat i la desafectació de tècnics és només una de les causes. Cadascuna de les 4 demandes col·lectives tenen moltes causes de nul·litat. Estem a l'espera de que el Tribunal Superior de Justícia fixe la data de judici, continuem sense data de judici, estem treballant en això, i el nostre objectiu, evidentment, és el d'aconseguir la nul·litat d'este ERO. I per últim acabe, després, a veure si Vicent Climent ens pot comentar la història, recordant-vos que la setmana que ve, el dia 18, es presenta a la Universitat de València el llibre Adeu RTBB, en què molts treballadors d'esta casa i també el comitè d'empresa i moltes persones han col·laborat per a contar el que ha passat en l'últim any i mig o 2 anys en Radiotelevisió Valenciana. Hi ha moltes col·laboracions de molts treballadors, alguns dels quals estem veient així, així que vos demanem que acudiu a la presentació del llibre. És un moment molt bonic per a fer costat als treballadors que estan fora, per a parlar del que ha passat així, per a que la premsa, que suposa que anem a convidar-la o van a convidar-la, estigui allí, i per a que d'una forma clara i negre sobre blanc quede escrit tot el patiment que hem patit els treballadors de Radiotelevisió Valenciana al llarg d'estos últims 2 anys. Continuem treballant i us informem de tot el que hi hagi pròximament. Gràcies. M'agradaria tindre un reconeixement per a tots els companys que estan portant la visibilitat de l'ERO a aquells actes on està present els responsables de la desfeta, i en aquest sentit m'agradaria que fem un fort aplaudiment pels companys que han aparegut dissabte en la cimera del PP, dilluns davant de Fabra en Segort per recordar-li cara a cara a pocs metres que el vegera
que ahí estaven les persones que ha tirat al carrer i que es vegin a la cara a pocs metres i que permanentment estan eixint al carrer. Per tant, crec que és important que es fem aquest reconeixement i jo crec que en un aplaudiment com fem cada vegada per aquí. Després, una altra de les qüestions que es va plantejar i que té molta importància per als companys que estan fora, que van presentar l'altre dia per registre d'entrada peticions de nòmines per a calcular el tema de la seguretat social, l'empresa, en aquesta reunió que tinguérem, es va comprometre a que està revisant cada nòmina i cada cas i que té una gran complexitat perquè han notat que hi ha moltes errades, però hi ha un compromís de l'empresa de pagar i de pagar en el moment que comencen a tindre grups detectats d'errades, quan tinguin grups setmanalment, ens van dir, o en una periodicitat prou curta, aniran fent els pagaments. Estem a l'espera que ho facin i també els hem demanat que notifiquen a cada treballador, especialment els que estan al carrer i que hagin vist que tenen una cotització inferior a la Seguretat Social, quan es faci la regularització, que se'ls notifique personalment per a que puguen anar ells a fer les gestions a la Seguretat Social o a l'oficina de desocupació per a que els regularitzi la percepció que estan tenint en aquests moments. I si té conseqüències, que recalculen per si hagueren de cobrar quantitats superiors. Per tant, està treballant-se, estem damunt d'això, estarem pendents i tenim el compromís, però com sempre anem a estar vigilants perquè això es faci el més ràpid possible, perquè sobretot a la gent que està en l'atur en aquests moments és imprescindible que ho resolguen el més pront possible. Animar-vos a que continuem així perquè això pot ser un bon punt de trobada per a saber cada setmana, encara que sigui ràpidament i d'una forma més curta, posar-nos al dia de com estan anant les negociacions i també de les mesures que hem de prendre i sobretot aquesta presència en el carrer que no la deixem en tots els actes que faci falta. Ànim i força!